La nova piscina de la Pobla rebia divendres la visita d'associacions i clubs esportius, polítics i representants de l'empresa constructora. Després de poc més d'un any d'obres, la primera fase de construcció està acabada i a punt per ser utilitzada. Un objetivo cumplido que destacaba el cap d'obres Félix Areque. La primera fase la hemos cumplido como queríamos. Además, yo creo que hemos llegado en tiempo, aunque sea el último momento, pero yo creo que ha sido un objetivo cumplido. Creo que hemos quedado bien, sobre todo con la ciudadanía de la Pobla. I unes instal·lacions que s'inauguraven així de manera oficial. El regidor d'Esports, Sebastià Tamarit, era el primer en prendre la paraula. Tamarit destacava el poc temps en què s'ha fet esta obra, que tenia com a objectiu estar finalitzada per donar servici aquest estiu. S'ha fet un bon treball, hem seguit tot el procés de tot el treball setmana a setmana. Fins la setmana passada que estiguérem així no se creuen que anava a plegar este dia i estiguera com està, però bueno, les coses que se fan bé pues, al final ixen bé i això pues, així es veu la realitat d'una feina ben feta i que, bueno, que tots la disfrutem. Des de l'empresa Fomento de Construcciones i Contratas, les paraules d'agraïment eren cap a l'Ajuntament. I és que el seu director general, Salvador Otero, destacava la celeritat del consistori en la tramitació de llicències i que ha permès que tot estiguera a temps per este dia. El papeleo, perquè resoldre això. Vull agrair a l'Ajuntament perquè li hem passat nosaltres el problema amb ells. I sobre la piscina i les obres del complex parlaven diferents representants de l'empresa. L'arquitecte del projecte, Emilio Conejero, posava de relleu els equipaments que tindrà l'Arxila i també l'aposta mediambiental que s'ha fet. L'última en prendre la paraula, l'alcaldessa de la Pobla, Mari Carmen Contelles, destacava que este és un projecte ambiciós i que es convertirà en una referència. És un projecte de molt esforç. Un projecte en què la seva primera fase ja està acabada. Avui se compleix la meitat d'aquest somni. Els veïns de la Pobla van a tindre una instal·lació de qualitat, moderna i sobretot molt funcional, que és lo important, i la veritat és que jo crec que avui està la Pobla d'enhorabona, inaugurem una piscina en la qualitat que se mereixen, també, per supost, a un bar que va albergar, o va atendre a tot el poliesportiu, no sols al complex perquè té diverses entrades, i per supost també inaugurem els vestuaris que serviran, són comuns per a la piscina coberta o descoberta. I el que també va voler dir la seua en esta inauguració va ser el públic assistent. Això és preciós, però la instal·lació i el cor de la piscina que està a baix és una preciositat, perquè n'hi ha una instal·lació de aquella manera. Con este tiempo ya hace ganas de tener algo así, vamos, muy bonito, muy moderno y esperemos que funcione muy bien. Unes línies molt actuals. Pense que més modernitat que n'hi ha és difícil trobar-la. I fins i tot hi havia qui manifestava la seva sorpresa en veure les obres acabades. Vine cuando hace un mes o así y le digo a mi marido, digo, esto no va a estar para el día 25. Digo, porque madre mía, y he llegado hace un rato y digo, pero bueno, si es que aquí, bueno, lo han hecho, pero bueno, de guai. Amb esta inauguració es posa fi a la primera part de les obres del complex aquàtic l'Arxila.